Salutacions cordials, el meu nom és Gonzalo Pardo i sóc el coordinador principal del projecte d'innovació docent emergent Learning by Doing, generació de materials innovadors per a l'aprenentatge en formes d'organització administrativa. Una de les activitats previstes és la generació de material audiovisual. Els vídeos realitzats volen ser un complement per ajudar a l'estudi de l'assignatura Formes d'organització administrativa present als graus de Ciències Polítiques i Administració Pública i als programes de doble grau. En concret, i donades les limitacions de recursos temporals, estos vídeos es centraran en els temes 1, 2, 3 i 4 de l'assignatura. Així, s'han enregistrat 7 vídeos que es distribueixen de la següent forma. El tema 1, hem realitzat 2 vídeos centrats en la descripció de la disciplina i a l'explicació de les relacions entre l'administració i la resta del sistema político-administratiu. Respecte al tema 2, hem seguit a l'autor Jerry Mintzberg i hem explicat les parts de l'organització, els dispositius de coordinació i control i els diferents tipus d'organització. En quant al tema 3, el vídeo s'ha centrat en explicar els tipus d'interacció de les administracions amb els grups d'interès. Per últim, del tema 4, explicarem la nova gestió pública. Esperem que aquests continguts siguin interessants de cara a l'estudi de l'assignatura i us ajuden a treure tot el vostre potencial. Bona feina!